Un dia després de les eleccions, l'activitat de la Fiscalia Anticorrupció continua. Avui de matí ha demanat 21 anys de presó per l'exconseller de Comerç, Indústria i Energia, Josep Joan Cardona. La Fiscalia considera l'expolític del Partit Popular responsable d'haver desviat uns 7 milions d'euros de forma irregular mitjançant el Consorci de Desenvolupament Econòmic de les Illes Balears. Cardona va dimitir com a diputat tot just fa un any, després que el jutge que du el cas Escala li va imposar una fiança de responsabilitat civil de gairebé 3 milions d'euros. És acusat de delictes de malversació de fons públics, associació il·lícita, frau i suborn. En el marc de la mateixa investigació, el Ministeri Públic demana 20 anys de presó per l'exdirector general de promoció industrial, Curt Fian, i 7 per l'exgerent del Consorci, Antònia Ordina, famosa per haver enterrat al seu jardí 200.000 euros malversats dins una capsa de Colacao.